Amigues, amics, ho heu tornat a fer! Heu tornat a demostrar a tot el món que no hi ha repressió, per dura que sigui, que us pugui aturar. Moltíssimes gràcies, amics i amigues! Després de la violència de l'1 d'octubre, després de la presó, després de la repressió, heu tornat a fer de Barcelona la capital de la llibertat i de la república. I ho farem tantes vegades com faci falta, perquè venim de lluny i anem molt més lluny encara, perquè som els fills de tantes lluites compartides, perquè som els nets dels que no es van deixar vèncer per la por de la dictadura, perquè som el fruit de tantes persones arribades arreu per trobar aquí un país millor. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots. Gràcies als que heu tenyit de corall aquesta avinguda Diagonal. Gràcies a tots els que heu arribat d'arreu de Catalunya, d'arreu dels països catalans. Muchísimas gracias a todos los españoles que nos habéis dado apoyo, a todas las personas de España que nos mandáis vuestra solidaridad y fraternidad. Muchísimas gracias. Moltes gràcies, voluntaris, i moltíssimes gràcies, Assemblea, per tornar a fer d'avui una jornada històrica. Moltíssimes gràcies. Som aquí per recordar-nos la força i la persistència que tenim, la de la gent que sota les porres omple les urnes, la d'una ciutadania que l'1 d'octubre va fer l'acte de desobediència i autodeterminació més important que s'ha fet a Europa en dècades. Vosaltres, tots nosaltres, vam fer l'acte de desobediència i d'autodeterminació més important que s'ha fet. No ho oblidem mai. La força està en tots nosaltres. I és aquesta mateixa força col·lectiva la que demostrarem davant aquest judici de la vergonya, aquest judici contra la democràcia, al qual s'enfronten els nostres presos polítics. Jo avui em toca ser els ulls i la veu del meu estimat amic Jordi Cuixart. Avui, Jordi, sóc els teus ulls i la teva veu. I us parlo en nom del 10è president d'Òmnium Cultural, empresonat des de fa 329 dies, juntament amb en Jordi Sánchez. Cuixart, el president d'una entitat que va ser perseguida pel franquisme, una entitat que mostra amb orgull la seva defensa de la llengua, de la cultura, de la cohesió, una entitat que treballa pels grans consensos de país, un país que és ric i que és plural i que ningú, cap extremista irresponsable aconseguirà trencar ni dividir. Ningú aconseguirà trencar ni dividir la nostra societat. Perquè només serem república si som un sol poble. I us parlo en nom d'en Jordi Cuixart, un home que és bo i és digne, com ho són tots els presos polítics i exiliats. La seva lluita, la prioritat dels presos polítics i dels exiliats no és sortir de les presons, no és tornar de l'exili, és lluitar per un país on ningú pugui acabar a la presó per defensar de forma pacífica els seus ideals. Aquesta és la seva lluita. I us parlo en nom d'en Jordi Cuixart, un home orgullós de ser un pres polític si això serveix per defensar els drets i les llibertats fonamentals. Perquè això és el que faran en aquest judici de la vergonya. No aniran a defensar-se de cap delicte perquè no han comès cap delicte. Aniran a acusar aquest estat impropi, un estat que vulnera els drets i les llibertats del nostre país. Aniran a acusar aquest estat, no aniran a defensar-se, perquè ara ja sabem que ni la presó, ni l'exili, ni la seva violència no són cap límit per nosaltres. I què es pensaven? Que posarien límits a la llibertat i a la democràcia? No ho entenen. La democràcia no hi entén de límits. No posarem límits a la llibertat i a la democràcia. I el govern espanyol, el govern de Pedro Sánchez,
Li diem que ja no ens valen estatuts que ells mateixos es carreguen, que ja no ens creiem les seves falses promeses, mentre la seva fiscalia segueix acusant-nos de violents. L'única violència va ser la de l'1 d'octubre contra les nostres àvies. L'única violència és la de l'extrema dreta que actua impunement als nostres carrers. És així com entenen el diàleg, que ho vegin a tot el món. Votar no ha estat mai cap delicte. En aquest país, un país dels grans consensos, un país on el 80% de la gent vol un referèndum d'autodeterminació, un país on el 80% de la gent ha dit que prou de monarquia, un país on el 80% de la gent diu que no vol presos polítics. Sigui valent, Pedro Sánchez. Tingui el coratge d'entendre que aquest país, que és plural i és divers, només faltaria, però que per sobre de tot estima la democràcia, estima el diàleg i estima la llibertat. I assumeixi que el seu estat ha comès la més gran de les ofenses, reprimir la seva ciutadania. I aquesta ofensa no la podrem oblidar mai. I escolteu, els qui som aquí, se'ns gira molta feina, perquè toca arremangar-nos i baixar al carrer a compartir amb tots els nostres veïns i veïnes el projecte d'esperança i de futur que és la República, perquè volem incidir en el conjunt de la ciutadania catalana i no hi renunciarem mai. I ens toca protegir de forma pacífica però determinada tots els grans consensos del nostre país, començant pel consens de l'escola. Per això avui, l'abraçada més tendra, l'ovació més sorollosa a tots els mestres, els professors, les mestres que demà enceten un nou curs. Sou els nostres herois! Mestres d'aquest país, sou els nostres herois! I mai més ningú gosarà tocar el nostre model d'escola ni els nostres mestres! Davant d'aquest estat que només té la fractura com a projecte per Catalunya, més que mai hem de construir un futur compartit que enforteixi aquest sentiment de pertinença col·lectiva, una república justa i pròspera i tan ampla i tan diversa com ho és aquesta diagonal. Que nuestros abuelos, que mis abuelos no huyeron de la guerra o de la pobreza para que algunos piensen ahora que nos podrán dividir por nuestros apellidos. Que nos da igual qué apellidos tengamos, que esto no va de orígenes ni de estirpes, esto va de un pueblo que ha decidido que quiere ser soberano. Deia el filòsof Víctor Frank que qui té un per què podrà superar qualsevol com. Tenim el per què, i tant que tenim el per què. I ens toca superar molts reptes i molts obstacles per tenir aquest com. Per això, els nostres polítics us demanem sentit d'estat i unitat, que no vol dir uniformitat, perquè és així, amb unitat, com sempre ha avançat aquest país, com sempre ha avançat el catalanisme. I ara més que mai cal unitat, i cal rigor, i cal fermesa, i cal que la determinació que avui esteu mostrant a la diagonal es transformi en acció política, que vol dir en esperança i en futur. No ens podem fallar, no ens fallarem. Amigues, amics, això potser no serà ràpid, ni serà fàcil, però treballarem sense descans per assolir aquesta república de tothom i per a tothom, des de la radicalitat democràtica, sense abandonar mai la bandera d'un diàleg sense renúncies i amb la no violència més militant. Fem-ho per l'Adri, fem-ho per la Tamara, fem-ho per en Valtònic, fem-ho pels més de 1.000 represaliats anònims que hi ha al nostre país. Fem-ho per tots els presos polítics, els exiliats, per en Jordi Cuixart, que sempre el duem al cor. Però sobretot, fem-ho per tots nosaltres. Amigues, amics, coratge, autoestima col·lectiva, que el que hem fet és molt gran i espereu-vos el que farem encara. Molta autoestima, amigues i amics. I somrigueu, com deia la Muriel, somrigueu, perquè amb el somriure hi haurà la revolta. Visca la llibertat i visca la república!